Ruralisme, la lluita per una vida millor, és una de les novetats d'aquest Sant Jordi vinculada al Pirineu. La seva escriptora, la Vanessa Freixa, és pallaresa, viu amb la seva família en una borda des d'on ha decidit, a través d'una evolució personal, que s'ha de canviar el món, però des de l'entorn immediat. Que ha sigut un canvi molt inconscient, de fet, o sigui, el canvi ve perquè nosaltres ens anem a viure en una casa aïllada que està vinculada amb una finca de 4 hectàrees i que nosaltres hem de començar a gestionar d'una manera molt volguda, això està clar, però no era un canvi deliberat de ara em dedicaré, no? Després d'acompanyar durant molt temps a gent que vol ser pastora a fer aquest ofici, no, ha vingut d'una manera molt natural, no? Però quan comences a treballar a la terra, a tindre un vincle diferent del que has tingut, a decidir, no, determinats aspectes, comences a fer uns aprenentatges, no? Que van molt vinculats a com ens relacionem amb el món i amb la vida, no? Llavors jo de cop i volta em dono compte, no? Que tota aquella lluita que havia tingut de cara a canviar les coses, no? De la problemàtica mundial, el que faig és aterrar-les i el que vull fer és transformar el meu entorn i veure'l d'aquella manera que m'agradaria veure el món. I aquest és el meu aprenentatge principal, no? El que jo vull fer, si vull que les coses canvien, com a mínim vull començar a canviar casa meva, la meva vida, la meva família i a partir d'aquí, no? Començar a parlar amb més fonament de les coses que vull veure fora, no? Ruralisme plasma les reflexions de la Vanessa sobre els grans temes que ella considera que són importants a l'entorn de la ruralitat vinculats a la pagesia, a la sobirania alimentària, a les relacions amb la comunitat i a l'accés a la terra, entre altres, però ho fa des d'un vincle amb la seva experiència. Un dels temes que apareix és el pasturatge. La Vanessa va ser impulsora de l'Escola de Pastors de Catalunya. Des de sempre ha mantingut una gran relació amb el sector. L'ha conegut de molt a prop i en valora les aportacions vitals que li ofereixen dia a dia i celebra que encara aquí, en aquestes muntanyes, se'n conservi el saber fer i l'essència. Ruralisme és un assaig sobre els valors de la ruralitat, però associats tant a la ruralitat viscuda des d'un àmbit rural com dins de la ciutat, la possibilitat de canviar els entorns urbans que avui dia no són saludables i que fan que la gent en vulgui fugir. La Vanessa destaca que aquest llibre és com ella ho viu, des de la seva pròpia opinió i experiència, i remarca que n'hi poden haver moltes més, però que l'important és fer canvis volguts.